L'Escola Pia Sabadell ha celebrat aquest dissabte la tercera jornada d'impuls al futbol sala femení, una iniciativa que té com a objectiu donar-li visibilitat a la dona en un esport molt masculinitzat, com és el futbol. La jornada té el seu origen en l'any 2018, quan els escolapis van decidir posar en marxa aquesta iniciativa. Tot va començar quan va haver un canvi de junta, jo encara no estava aquí, llavors es van començar a impulsar això, crec que fa 5 anys, llavors van fer les dues primeres edicions. Pel tema de la pandèmia doncs es va aturar i aquest any, com he dit, era essencial tornar-ho a reactivar i ho hem fet en el dia d'avui. Des de primera hora del matí, el club ha acollit activitats a Can Colapi, culminant amb un triangular entre el sènior i el cadet de la Pia, la Fundació IDEA de Torre Romeu i l'associació Ciutat Vella del Raval. Es fa unes activitats que són com uns espais diferents, es practiquen diferents coses, control, xut, diferents coses que ens preparen a la secció esportiva i després fem partit mares-filles, que ens agrada molt, i després hi ha la part que aquest any hem convidat a la Fundació IDEA de Torre Romeu, hem convidat a l'associació Ciutat Vella del Raval i el nostre equip cadet i femení, el cadet i el sènior d'aquí de la Pia, i fem un triangular. La Pia ha recuperat aquest esdeveniment després que l'edició del 2021 no es pogués celebrar per la pandèmia. Tot plegat a les portes de la commemoració del Dia Internacional de la Dona el pròxim dimarts 8 de març.